d'equip. El Club Egara ha guanyat per 0-3 el derbi femení contra l'Atlètic disputat aquest diumenge a Can Sales. Glòria Comerma ha estat la gran protagonista del partit, ja que ha estat l'autora dels 3 gols. De fet, l'equip d'Adrian Locke ha estat molt superior i referma la seva línia ascendent de les últimes jornades. Comerma ha inaugurat el marcador als 8 minuts amb un xut creuat. La jugadora de l'Egara n'ha pogut fer algun més, però ho ha impedit la portera de l'Atlètic, Txell Grau, i la falta de punteria. El domini visitant era cada cop més evident i el 0-2 ha arribat en el segon quart amb un penal corner transformat per Comerma. L'Atlètic només ha pogut rematar en jugades de penal. La sentència de l'Egara ha arribat als 5 minuts de la represa amb un altre fort xut de la jugadora ratllada. Només en la recta final l'Atlètic s'ha apropat en perill, però en cap moment ha donat símptomes de capgirar la situació. L'equip no s'ha pogut reaccionar com si alguns altres partits que han començat malament però s'ha pogut reaccionar avui, doncs no ha sigut el cas, no ha sigut el cas. I més jugant a casa contra el derbi, contra el gran rival, doncs fa que sigui, el resultat sigui no només el 3-0, sinó molt dolent en el sentit de que no hem tingut opció en cap moment en el partit. La sensació de buscar o de més agressivitat l'ha donat l'Egara i no pas nosaltres. I això és una cosa que ens ha de fer reflexionar a tots. Estoy muy contento, yo creo que dominamos la posesión, proponemos todo el juego nosotros, y si faltaba fue algún gol más, que tuvimos dos o tres ocasiones bastante claras más, que entre el penalti y alguno más también, pero realmente estoy contento. Creo que hemos juntado un poquito la parte de posesión y la parte de la presión, y hemos juntado los dos y la concentración defensiva en todos los partidos, y son cosas que igual siempre en cada partido nos ha faltado una cosa u otra, y hoy ha salido bien, estoy contento. Amb aquest triomf, l'Egara ocupa la cinquena posició amb 6 punts. L'Atlètic és penúltim amb només 2. Yeah.